El 2010 també ha arrencat a la segona divisió B amb el Sant Andreu i el Barça Atlètic refermant la seva posició al capdavant de la classificació, a més, amb idèntic marcador. De fet, tan segurs estan els andreuencs que lluitaran per l'ascens a final de temporada que tothom que es faci a partir d'ara soci del Sant Andreu, si els andreuencs no es classifiquen pel play-off, els regalaran el carnet de la temporada que ve. L'únic que es pot fer davant la primera meitat de temporada del Sant Andreu és aplaudir. L'aturada nadalenca i el canvi d'any no han estroncat la bona ratxa de l'equip de Nacho González. A la sortida d'un córner, en el minut 8 va arribar l'1-0. L'acte del partit dona el gol a Lanzarote, per tant, gol olímpic. L'Ontinyent gairebé no va inquietar la porteria de Morales, ni tan sols després que Abraham hagués d'abandonar el camp en el minut 60 per haver vist la segona groga. Un contraatac iniciat per Pere Tarradellas el va culminar Mayor per assegurar la 5ª victòria seguida dels quadribarrats. Cuando un equipo quiere estar arriba, el secreto es ese, ¿no? Olvidarte un poquito de las rachas positivas, en este caso que llevas, como siempre digo lo mismo cuando son negativas, y trabajar como estamos trabajando cada domingo.